Mivo és un projecte de mobilitat sostenible que va néixer en el Ford Smart Mobility Challenge, gràcies a la Universitat de València i Ubemprèn. I jo soc com a CEO i cofundador, estem intentant desenvolupar una aplicació que unifique totes les opcions de mobilitat sostenible en una mateixa plataforma i al mateix temps integrar un sistema de gamificació que el que fa és que incentive l'ús de la mobilitat sostenible i per tant reduir les emissions de CO2. Nosaltres el que fem és una mena de ferramenta per a poder anar del punt A al punt B, en la que els usuaris puguen elegir la millor opció o la que millor els convinga, depenent del moment i les circumstàncies, i per cada viatge que facin utilitzant Mivo, aconseguiran recompenses com descomptes, premis i demés en altres comerços com pot ser Coltra, Gorillas, Uber Eats, demés. Entonces, nosaltres la nostra idea és un poc juntar aquesta mobilitat sostenible en la gamificació per a fer-la molt més atractiva, sobretot de cara a un públic jove com és el de la Universitat de València, que és un dels nostres grans públics objectius. La Universitat de València ens ha ajudat moltíssim en tot el procés, des de que van començar participant en el Ford Smart Mobility Challenge, que la idea comença com un projecte a banda de lo que era la universitat i la nostra carrera, i el que va començar sent un grup de 5 estudiants de negocis internacionals per fer altra cosa, s'ha convertit en una startup en la que tenim l'ajuda de la Universitat de València, de la secció d'Ubemprèn, dels premis que hem aconseguit, tant de finançació com de mentorissatge i ajuda, per lo que nosaltres creiem que si no fora per la Universitat de València i en concret per Ubemprèn, Mivo no seria el que és avui i no seria el que va ser i estem confiats que va ser. Per a mi emprendre ha sigut un camí molt important i crec que és algo que recomanaria a qualsevol estudiant, sobretot si estan en una rama d'economia o de ciències socials, perquè crec que és l'oportunitat de dur endavant projectes teus i de realment tindre un impacte en allò que t'apassiona, com és el nostre cas en la mobilitat sostenible i en fer un poc esta llavor de reduir les emissions de CO2. I crec que la universitat dona moltíssimes facilitats i moltíssimes eines, tant programes formatius com financiació, com mentorissatge, com he comentat abans, que crec que facilita molt estar llavors, sobretot en edats tan tempranes com són les nostres, de 18 a 22 anys a la universitat, que ajuda moltíssim, sobretot aquesta maduresa i aquesta experiència que des de la universitat ens han donat i ens han ajudat a créixer. D'aquesta manera, amb tota aquesta ajuda, el que nosaltres volem és convertir-nos en l'aplicació referència a la ciutat de València, que permeta reduir les emissions i que permeta aconseguir objectius tan grans com ser climàticament neutres al 2030, que és un objectiu que té l'Ajuntament, i nosaltres el que volem contribuir és aglomerant totes les opcions, incloure el sistema de motos elèctriques que ja estem intentant incloure i millorar l'aplicació amb dades més exactes, amb més informació i amb més funcionalitats que prompte llançarem.